el dret a l'autodeterminació de Catalunya. Artur Mas ha defensat avui l'hàbit de parlar com més llengües millor i la bona convivència lingüística que diu hi ha a Catalunya. Ha estat en la presentació del manifest de Girona de l'Associació d'Escriptors PEN Internacional que recorda els principals drets lingüístics considerats drets fonamentals que han de ser preservats. El president de la Generalitat ha lamentat que alguns vegin en la defensa del català una mentalitat tancada i provinciana, lluny, assegura, de la realitat. Segons Mas, no hi ha llengües de primera i de segona, encara que l'Estat, a vegades, sembli que va contra el català. Ha de conviure en un estat que no sempre entén, no sempre accepta o no sempre tolera la diferència. Tenim uns veïns, per dir-ho així, que ens han demostrat durant molt temps que o bé hi ha incomprensió o fins i tot hi ha intolerància o en alguns casos molt concrets de la nostra història, bel·ligerància oberta contra l'existència d'una llengua comuna i a més amb molts segles d'existència com és la llengua catalana. La campanya d'incendis d'aquest estiu es preveu complicada.